Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Esport número 43, Sant Andreu de la Barca. La Diputació de Barcelona ha enllestit les obres d'una nova rotonda al terme municipal de Martorell. L'actuació, que ha tingut una inversió de més de 750.000 euros, vol millorar la seguretat viària, estabilitzar els talussos i resoldre problemes de drenatge. Fins que vam trobar la solució tècnica no va ser fàcil, però crec que és la millor solució tècnica que hi ha hagut. És la més cara, també és veritat, és la que ha costat més diners, però és la que, amb aquesta rotonda, és la que té més seguretat, més visibilitat, i per tant és la que garanteix que això, aquesta intersecció estigui molt ben resolta i a més, doncs, que en tinguem per molts temps. La nova rotonda, de 38 metres de diàmetre i amb 3 braços, connecta les carreteres BB-2433 i C243B. S'hi ha construït un mur d'escullera de més de 50 metres i s'ha instal·lat un tub de drenatge de 250 metres per canalitzar l'aigua de la pluja. El diputat d'Infraestructures i Territori de la Diputació de Barcelona, Sergi Vallès, ha explicat la importància de l'obra per a la seguretat viària i la millora del territori. Que no només ha financiat, sinó que, a més, jo com a alcalde, i ara que em toca fer de diputat, em crec que la Diputació de Barcelona hauria de finançar al 100% tots els projectes que fa en la seva carretera i, per tant, en aquesta línia és en la que estem treballant i, igual de la mateixa manera, estem intentant que aquest finançament en diferents obres també acabi sent al 100% amb algunes que encara no ho són. També l'alcalde Xavier Fonollós ha valorat la inversió i ha destacat la resposta a una demanda del municipi. Com sempre és un plaer tenir la Diputació de Barcelona a casa nostra. La Diputació de Barcelona, a Martorell sempre ho diem, és com la tieta enjoiada. És aquella tieta que vas a recórrer quan no pots fer amb els teus recursos propis i, per tant, la tieta enjoiada t'ajuda a tirar endavant moltes de les iniciatives que fem a Martorell. Amb aquesta actuació, la Diputació reforça la seva aposta per una xarxa viària més segura i adaptada a les necessitats dels municipis.